minuts o dos quarts d'una del migdia. És moment de parlar de xarxes socials i ho fem amb la nostra experta, la Vanessa Montserrat, AP Social Media i CEO d'Hipermarketing. Molt bon dia. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Nosaltres estem esparverats, eh? És una histèria col·lectiva que ens roben, que emeten roba totes les dades. Què això... hem de fer? Socorro. No sé, tu ets l'experta en xarxes. Ha condit el pànic. Sí, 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 per això. Aprofitem que et tenim aquí per esclarir una mica què és el que està passant, no? La intel·ligència artificial ens fa una mica de respecte, no? Com tot allò desconegut, ens fa una mica de respecte fins que la comencem a conèixer. I clar, ara ha saltat l'alarma, no? Amb que, clar, la intel·ligència artificial, òbviament, treballa amb dades. Uh-huh. I d'on s'extreuen aquestes dades? Doncs d'algú que les ven o d'algú que ja fa temps que les té. Exacte. I que ara, doncs, estan a disposició de qualsevol empresa que vulgui i amb la intel·ligència artificial encara més. Llavors, explica'ns, a veure, què està passant. A veure, que no cunda el pànico. Això, el primer. Això per començar, perquè és veritat que han saltat moltes alarmes i que hi han hagut moltes notícies així que ens robaran les dades, que ens suplantaran la identitat, que agafaran les fotos dels nostres fills i a més també deien, ai, és que a les escoles també aviseu perquè si tenen fotos penjades als vostres fills, doncs això agafaran les cares i bueno, llavors ha sigut així una histèria uh-huh. col·lectiva, no? Doncs estigueu tranquils perquè això no és veritat. O sigui, molta gent ha fet servir aquest tipus de notícia uh-huh. perquè es viralitzi i que cunda el pànico, i no. O sigui, en realitat, el que fan és que la intel·ligència artificial, perquè, bueno, es nodreixi i pugui, doncs, agafar... cada vegada com millorar el seu... Bueno, si agafem una pàgina, per exemple, d'intel·ligència artificial i volem crear una imatge, doncs s'ha de nodrir d'imatges reals, no? Uh-huh. Per com perfilar aquesta... bueno, aquesta identitat falsa, no? O sigui, que crea una imatge a través d'imatges reals, ¿vale? Però que realment no és així. Uh-huh. Llavors, no agafaran la identitat de cap dels vostres fills ni de vosaltres mateixos, sinó que es nodrirà dels perfils reals. Llavors, bueno, sí que hi ha una opció de que podeu dir-li a Meta que no agafi les vostres dades. Però que sapigueu que, per exemple, totes aquestes eines que ja existeixen d'intel·ligència artificial fan servir dades que ja estan a internet. Vull dir que segurament vosaltres ja aparegueu a internet. Uh-huh. Si busqueu, per exemple, el vostre nom, és molt probable que ja surti la vostra fitxa en Facebook, de LinkedIn, i que allà doncs, està la vostra imatge. O sigui, que fem tard ja. Ja aneu tard, però que realment tampoc és que us suplantaran la identitat, uh-huh. sinó que podeu igualment anar a cada una d'aquestes pàgines, bueno, de Meta, de WhatsApp també, perquè deien, ai, uh-huh. és que el WhatsApp, cuidado. És que clar, hi ha tantes i aplicacions i... Sí, bueno, podeu, o sigui, per això està també la seguretat, que parlàvem justament uh-huh. l'altre dia de ciberseguretat, llavors... doncs, bueno, podeu negar-vos a que facin servir les vostres dades. Sin más. Mm-hmm. Sí, que tranquils. No que passa no res. El pànico. No. Molt bé, molt bé. Avui, de fet, el tema no era aquest, però clar, l'havíem de... L'havíem de... S'ha sorgit això, aquest pànico. Hi havia preocupació aquí al programa. Doncs ja està. Només és això. I si necessiteu ajuda, pues, mm-hmm. sabeu que em podeu contactar i jo... pues intentaré ajudar-vos de la millor manera possible. Molt bé. Doncs avui la Vanessa, de fet, ha vingut per parlar-nos de la fitxa de Google My Business. Sí. Això és el tema d'avui. Aquest és el tema? Molt bé. Doncs comencem. Vinga. Què és la fitxa de Google My Home. Business?
Mira, això... té pinta de negoci, oi? Sí, té pinta, té pinta. Doncs és que quan nosaltres ens posem al buscador de Google uh-huh. i busquem un negoci en concret o una empresa, una marca, doncs ens apareix al costat dret una fitxa amb totes les dades d'aquesta uh-huh. empresa o d'aquesta marca que estem buscant. Si la teniu oberta, clar, si no la teniu oberta, doncs, òbviament, no apareixereu. Vinga, va, anem a fer la prova. Digue'm una, no sé, una marca. Una marca? Qualsevol, una empresa, un, no sé. Pues, mira, Hipermàrqueting, per exemple, que és la meva. Hipermàrqueting, vinga. Ah, tan-tan-tan. Ah, tan-tan-tan-tan-tan. Dono, mentrestant, us diré què ha d'aparèixer... Ja està, ja ha sortit, eh? Oh, que susto. Oh, és que m'ho ha dit així com si trigués molt, mentrestant. No, no. Bueno. Hipermàrqueting, molt bé, mira, aquí ho tenim. Exacte. Llavors, apareixen totes les dades d'aquesta empresa. Foto. Apareixen les fotos, mm-hmm. apareix la informació de l'horari, per exemple. La localització, de... veig, també, no? Sobretot importantíssim, la localització, on, mm-hmm. està, on estem ubicats, i també doncs, contingut. És importantíssim tenir aquesta fitxa perquè, com us deia, quan uh-huh. Busquen el vostre negoci, doncs apareixeu. Imagineu-vos que teniu una botiga i que no li poseu un ròtol, o que no poseu el nom, o que no teniu aparador. Doncs és sereu... sereu invisibles. No, vull dir que és el mateix que internet, no? Clar. Clar. Si et falta una d'aquestes coses... Clar, doncs és això, no? Us fan visibles uh-huh. a milions de persones. Per això és importantíssim tenir la fitxa de Google oberta i, sobretot, amb totes les dades actualitzades, que això també és important. Uh-huh. Vale? Llavors, quins avantatges té tenir aquesta fitxa? Un d'aquests és la visibilitat, no? Que dèiem, no? Que estareu presents doncs, a Google Maps i a les cerques de Google, atraient així també a clients potencials. Que hi ha gent que us coneix i us busca directament? Perfecte, ja us trobarà. Uh-huh. Que hi ha gent que vol buscar un negoci relacionat amb els vostres serveis o els vostres productes? Doncs quan busqui una paraula clau, apareixereu si és que feu bé el SEO, que ara us diré com es fa això. Uh-huh. Un altre dels avantatges és que teniu aquí la vostra informació de tot el que vosaltres oferiu, tant si són productes com si són serveis. I, a més, doncs, compartiu també les dades essencials, com la vostra adreça, com dèiem, l'horari, el telèfon, uh-huh. fotografies, i així us coneixen una miqueta més. També és importantíssim, molt, molt, molt important, això és, tot el que he dit és important, però el que us diré ara és encara més. Per què? Perquè es tracta de les ressenyes. Uh-huh. Aquí us poden deixar les vostres, bueno, les ressenyes de l'experiència que han tingut amb vosaltres, i a més, és important que treballeu aquestes ressenyes i a més, que les responeu, tant si són bones, que és obvi, uh-huh. com si són dolentes, encara més. Perquè així doncs, esteu demostrant com actueu vosaltres en el cas de que algú hagi patit una incidència, que és algo normal. Uh-huh. O sigui, no, sí, sí. no som perfectes i ens pot passar qualsevol cosa. No? Llavors és important respondre aquestes ressenyes, perquè bueno, nosaltres tenim diversos clients que, de fet, pel tema de les ressenyes doncs, s'han decantat pels nostres clients que no per uns altres. Per uh-huh. què? Perquè llavors treballen molt aquestes ressenyes, tenen molt bones valoracions i a més les males valoracions, perquè molts clients ens diuen ai, és que jo no vull que em deixin, ostres, és que si em deixen una mala ressenya, què uh-huh. faig, no? Doncs és important saber que si estem fent alguna cosa malament, que algú ens ho digui per poder uh-huh. rectificar-ho, no? Perquè si nosaltres ens pensem que som els millors i que ho estem fent tot superbé uh-huh. i de cop i volta deixem de tenir clients i no sabem per què, doncs no tenim aquesta facilitat de uh-huh. sí, sí. millora, no? O aquesta... Clar, llavors dius, què està passant? Per què de cop i volta pues, no venen clients al meu restaurant, per exemple, uh-huh. no? I resulta que estan tenint males experiències i si tu no ho saps, uh-huh. doncs no ho podràs rectificar. Evidentment. Uh-huh. Llavors és important treballar les bones i les males ressenyes. Uh-huh.
Què més? Pues que també tindreu una anàlisi de dades. Què vull dir això? Doncs que hi ha una part de les estadístiques quan vosaltres gestioneu la fitxa, perquè si des de fora no ho poden veure, eh? Això ho podeu veure només vosaltres. Uh-huh. Hi ha una part que és estadístiques i aquí et diu com t'estan trobant les persones que busquen un negoci que proporciona, doncs, que proporciona els teus serveis o productes, no? És important aquí perquè sabeu aquestes paraules claus, que després ens ajudaran a nosaltres a potenciar-les per fer-les servir, perquè quan nosaltres pugem el contingut dintre de la fitxa de Google, doncs fem servir aquestes paraules claus per guanyar posicionament. També ens diu quanta gent ens ha trucat des de la fitxa de Google, quanta gent ha sol·licitat venir al nostre negoci des de la fitxa de Google, si ens han deixat missatges, que també poden deixar missatges i podem contestar-los, que és, seria el seu. doncs tot això ens ho proporciona la fitxa de Google, llavors ens dona molta informació per saber com ens estaven buscant i quina repercussió estem tenint. També ens diu des d'on ens estan veient, si ens veuen des de l'ordinador o si ens veuen més des del mòbil. Uh-huh. Llavors, per què ens serveix això també? Doncs per preparar els continguts. Llavors, adaptar els continguts per un dispositiu o un altre. Uh-huh. Llavors, és important també això. Ens dona moltíssima informació i és important que analitzem les dades també per saber com ens està funcionant el negoci. Estic veient que de forma pública també, a baix de tot, et posen... O altres persones també busquen. És a dir, que en certa manera veus la competència també, no? Que busquen negocis com el teu, no? Exacte. Sí. Sí, sí, sí. Aquí també ho veus, exacte. I també pots veure, o sigui, ja et dona l'opció també de pujar contingut. Si tu, per exemple, ens vens a visitar a la nostra agència i vols fer una foto d'alguna experiència teva, doncs també et dona l'opció de que pots pujar una foto. Uh-huh. Molt bé. Sí. I què més cosetes? Com creem aquesta fitxa de Google? Bueno, és important que sapigueu que crear aquesta fitxa és gratuït, o sigui que no té cap cost. Uh-huh. I llavors, com la podeu crear? Doncs heu d'accedir a la part de google.com/business i iniciar el procés de registre, que és molt senzill, i completar-lo, d'acord? Llavors, heu d'introduir totes les dades del vostre negoci de la forma més precisa i completa possible. També important pujar fotos, imatges atractives del vostre local, dels vostres productes, serveis, del vostre logo, tot això, vale? Perquè la gent, doncs, quan us busqui, trobi realment el que es pot trobar no? dintre del vostre negoci. El que us deia, també és important respondre a les ressenyes, vale? Interactuar amb els vostres clients i mantenir doncs, tota aquesta informació actualitzada, perquè també, què passa? Que aquí us dona l'opció, ja ho veureu quan entreu als horaris, que és important. Els festius, si per exemple algun dia heu de tancar més d'hora o el que sigui, pues que la gent... Ho vegi, no? Ah, està obert, està tancat, està temporalment cerrado perquè, jo què sé, pel que sigui, no? Si pel que sigui us traslladeu de negoci, o sigui, d'ubicació, doncs que sapigueu doncs, que podeu tancar la fitxa, cerrado permanentment, això, també teniu aquesta opció. I sobretot, el que us deia al principi, és importantíssim pujar contingut. Què vol dir això? Doncs igual que pugem contingut dintre d'Instagram, dintre d'unes altres xarxes socials, no? Facebook, LinkedIn, doncs a la fitxa de Google també és important pujar contingut. Per què? Perquè, com us deia al principi, el tema de les paraules clau les hem de fer servir dintre d'aquestes descripcions d'aquests continguts. Vale? Si traieu alguna novetat, si, jo què sé, heu de fer una estratègia, no? Depèn dels vostres objectius, per pujar aquests continguts. Mínim una vegada, o seria suficient, una vegada a la setmana. Pujar un contingut i fer servir aquestes paraules claus, que us ajudaran amb el tema del posicionament i, a més, també us diferenciaran de la vostra competència. I així treballem el seu.
Així que, sense més dilacions, ja esteu trigant a obrir-vos a la vostra festa de Google si és que no la teniu. Una cosa important que no us he dit. Encara que no tingueu un negoci físic, també podeu obrir la vostra fitxa a Google. És a dir, si vosaltres sou una marca personal que no teniu un establiment, sabeu que també podeu fer servir la fitxa de Google sense tenir una ubicació física i que podeu treballar-la. I això us ajudarà també amb el tema del posicionament. Molt bé, fantàstic. Doncs a mi ja m'has convençut, eh? Doncs ja... Ja sabeu. Mira, avui dos per un, m'has tranquil·litzat i m'has convençut. Veu? Llavors ja podem marxar tranquils. Sí, oi? Ja està. Ja ho tenim tot fet. Doncs, Vanessa Montserrat, AP Social Media, CEO d'Hipermarketing, moltíssimes gràcies, com sempre. A vosaltres. I t'esperem a la propera, que serà ja l'última de la temporada. Vale. Sí? Sí, i tant. Jo encantadíssima, ja sabeu. Farem alguna cosa estiuenca. Vinga. Vinga. Que vagi bé. Adéu. Adéu.